Han estat temps difícils durant aquests darrers anys, però gràcies al bany d'aliments s'ha pogut subministrar molts aliments a moltes persones que tenien molta dificultat. I ara en aquests moments pues, continuen amb aquesta gran labor. Per això avui nosaltres som aquí. Primer de tot, per poder conèixer un poc més la gran feina que fa aquest equip d'homes i de dones que col·laboren a través de grans bany d'aliments. Per aquest motiu volem agrair al president i tota la seva junta aquesta feina diària que fan per ajudar les persones més necessitades. Ho comentaven, tenen un conveni firmat en 100 associacions i ajuden a més de 30.000 persones de la nostra illa. Per aquest motiu les volem agrair i les volem recolzar amb aquesta etapa, perquè els arriben en moltes ocasions allà on les administracions tenen dificultat d'arribar. Poden ajudar de manera molt més ràpida, de manera molt més eficient i de manera molt més constant. Per tant, nosaltres avui volem fer un anunci. Des del Consell Insular de Mallorca faran les modificacions econòmiques pertinents per tal de donar 240.000 euros en el bany d'aliments per poder ajudar amb aquesta gran tasca cap a tots els ciutadans de Mallorca. Seran 120.000 euros que podran disposar a final d'aquest any i 120.000 euros que podran disposar dins els primers mesos de l'any que ve. Són unes partides econòmiques molt importants, però des de l'institució insular volen fer aquest esforç per agrair tots la feina, però sobretot per poder ajudar a través d'ells a tots els pobles de Mallorca. Amb aquesta nova etapa ho tenim clar. Per nosaltres, les persones són el més important i per això actuem en conseqüència.